Per tant, hem preparat un parell de vídeos que la gent podrà escoltar i podrà veure, que tu has de traduir de l'anglès al català. Jo crec que no hi ha d'haver problema. El primer és un pagès d'Irlanda que té un anglès una mica tancat, que seria com... Com un català d'Olot. És un anglès com d'Olot, un irlandès d'Olot. Anem a escoltar. És aquest el millor. Was a bad night, that'd be a full moon, that a bad night, and then should it be bright out, and could anyone go up in the mountains a bad night, sure. Well, there was 45 sheep missing, like, in the lambs, and others, and the sheep, just count out a nice bit of money, like. I bought it. Be done about. És anglès, primer de tot? Això és anglès? Això és anglès. Això és anglès. Què has entès? No entès res. Natura, jo entès. No entès res. Més o menys el concepte de què parlava... Suposo que d'ovelles, no? Sí, perquè ja ens surten unes cabres aquí. Es veu que l'home parla de que li han robat unes 40 cabres. Suposo que si troben 40 cabres l'accent també... Per això està raro, està raro. Molt bé, primera prova no superada. Potser hem de passar de dificultat. Anem a veure el següent vídeo. A veure... Relaxing cup of café con leche in Plaza Mayor or a quaint romantic dinner in el Madrid de los Austrias, the oldest part of Madrid. These experiences and so much more are the heart and soul of Madrid. Molt bé. Ella es pensava que tenia un set, també, aquesta senyora. Ella es pensava que tenia un set. Jo crec que sí. Llavors, en lloc de traduir això, el que volem, Mireia, és que... Tradueixis com ho hauria d'haver dit ben dit. Com seria en anglès correcte això que ens està intentant explicar? Val? Vaig a posar una mica un trosset i tu el dius en anglès. Relaxing cup of café con leche in Plaza Mayor or a quaint romantic dinner. A veure. Diu a relaxing cup of coffee with milk and in Plaza Mayor and... no he entès l'altre. En el Madrid de los Austrias. And something about Madrid of Austria. These experiences and so much more. These experiences and, well, I would say these and more experiences. És que no ho sé, és que és molt rara aquesta construcció. És que jo concurso del malament. Que escàndalo. La prova, Mireia. No està superada. Aquesta mig, però és que no acaba aquí la cosa encara. A veure. Ostres. Avui és on no parar les proves, eh? Pim, pam, pum, pum. La gent que està escoltant la ràdio no ho veu, però li quedem d'entregar un full a la... Ai, pobra Mireia. A la Mireia, és un full d'Ina 4. Ui, ui, ui. És un full amb el nom d'una població de Gales que té 58 lletres i molt poques vocals. Per la teva informació, has de saber que en una part del nom hi ha 4 L's seguides, val? Que no em vingui de nou. I per no pressionar-te hem de dir que a YouTube hem trobat un vídeo d'un meteoròleg britànic que ho pronuncia amb molta facilitat i el pots escoltar abans d'intentar-ho tu. Vale. Just up the road from Llanfair to Pwllgwyng, ill go get a quindrobo, Llan Tysilio, go, go, go. The temperature got to 21 Celsius, that's 70 in Fahrenheit. Val? Go, go, go. Sí, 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 sí. Ah, que no m'he enterat. Els primers 15 segons està dient el nom del poble. Tornem-ho a escoltar. Just up the road from Llanfair to Pwllgwyng, ill go get a quindrobo, Llan Tysilio, go, go, go. The temperature got to 21 Celsius, that's 70 in Fahrenheit. Molt bé, anem a demostrar... Després ho intenta llegir encara amb ell. Ho intento dir jo i em quedo sense bràquets. Queden els bràquets enganxats aquí al vidre. Vale, Mireia, 3, 2, 1, endavant. Llan fer pel gwing jil go garage gwern drop glallan sil sil go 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 go. Què veu fer? Perfecte! Prou bé, Mireia, sí, senyora! Esta chica lo hace todo bien. Hola, qué arte!